Podcast C2 català.cat, episodi 21, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Com ja saps, en aquest podcast et descobrim els 5 errors lèxics comesos en l'episodi anterior, el 20è. Si no els vas detectar, encara hi ets a temps de tornar-ho a intentar. Si ja els tens, o t'has rendit, segueix escoltant-nos i te'ls fem saber. T'expliquem com funciona. Rellegirem el text per paràgraf. I, on hi ha error, sentiràs un... Ens aturarem, t'explicarem per què és un error i et donarem una alternativa. No et fem esperar més, som-hi. Cada dia som més conscients de la importància de seguir una dieta equilibrada per evitar problemes de salut, però les dades s'obstinen a presentar-nos l'obesitat com una assignatura pendent, que és precís solucionar. En aquest cas, podríem dir que cal solucionar o que hem de solucionar. Ser precís vol dir que és exacte o ben definit, com un rellotge o unes indicacions, per exemple. Per tant, la frase quedaria que cal solucionar d'una vegada per totes. I no dir precís. Continuem. Un estudi de l'any 2019 reflexa... En canvi, hauríem de dir un estudi de l'any 2019 reflecteix que 4 de cada 10 infants d'entre 6 i 9 anys sofreix sobrepès. Reflexa és una paraula que no existeix. En canvi, hauríem de fer servir reflectir, que és el verb que caldria usar en aquesta frase. A més, els resultats identifiquen que hi ha una clara bretxa segons el nivell econòmic i educatiu de les famílies, ja que, com més baixes són les rentes, en canvi, hauríem de dir, ja que, com més baixes són les rendes, més elevada és l'obesitat entre els seus components. Renda vol dir benefici econòmic. Renta seria del verb rentar. Jo rento, tu rentes, ell renta. Continuem? Hem de garantir que tothom pugui abarcar... En canvi, hauríem de dir hem de garantir que tothom pugui abastar o assolir amb facilitat aliments saludables i sostenibles per poder reduir la desigualtat en la salut. Abastar vol dir tenir a l'abast, poder-hi arribar. Abarcar, senzillament, no existeix. Continuem, fem l'última frase, l'últim paràgraf. Som-hi. Invertir en programes d'alimentació saludable no és una despesa supèrflua, sinó que a la llarga és rentable. En canvi, hauríem de dir invertir en programes d'alimentació saludable no és una despesa supèrflua, sinó que a la llarga és rendible, perquè té a veure amb rendir, que dona rendiment, no rentable, que vol dir rentar, a mà, per exemple, o a màquina. Si el que tens són inversions rentables, vol dir que tens una inversió que pots ficar a la rentadora. Bé, ara ja has descobert si havies detectat o no les errades. Sigui com sigui, t'esperen encara molts reptes per resoldre que anirem traient en aquest podcast. Així que el millor que pots fer és subscriure't i fer-lo arribar a qui creguis que li pot convenir. I si tens ganes de saber-ne més, segueix-nos a les diferents xarxes socials que tenim, Instagram, TikTok, etc. I, sobretot, entra a c2català.cat i apunta't al curs específic de C2 en què t'expliquem el més important de l'examen. Domina els diferents tipus d'exercicis que hauràs de fer i no cometis errors. Vine a l'examen ben orientat. Fins la propera!